Presentem Música i Versos, la setmana de la infància 1936-2016 de Cristina Escrivà, que ha sigut l'editora d'este treball, junt amb Tonecho Pardiñas, que és el president de la Societat Coral El Micalet, que ha sigut l'entitat editora d'este treball. Benvingut als dos així a la Fira del Llibre i a presentar esta música i versos. Cristina, 1936, la setmana de la infància. Tu descobrides que estava ahí. Bé, porto molts anys investigant, i fa ja un temps vaig tindre en les meves mans unes fotografies molt boniques que em van despertar la curiositat. Saps que la curiositat és la primera part ja per a introduir en una investigació més seriosa, no? Tot clar, el material gràfic és que també parla a soles. Per tant, el trobar imatges on el centre de València, per el carrer Colón, n'hi havia unes carrosses que eren unes joguines i que n'hi havia moltes criatures, com jo també per les meves investigacions sabia que eren xiquets refugiades, xiquets i xiquetes refugiades, no? Bé, vas pensar, esto algun dia faria alguna cosa. Per tant, quan ja s'acostava el 80 aniversari de la celebració d'aquesta primera cavalcada, que ja teníem en fotografies d'Atienza, pues, com jo pertanyia a la Societat Coral Micalet, vaig presentar a la Junta aquest projecte i jo pense que tots entusiasmats em van donar, no, el vistiplau per a que iniciara més seriosament aquest projecte, que a més ha sigut molt fractal, perquè no tan sols hem tingut aquest llibre, sinó prèviament ha passat per dues cavalcades, per un conte, Les Magues de Xener, i per un DVD que va ser també per mig d'Humbert Camí, per a donar també llum a la veritat de lo que va passar en la cavalcada del 2017. Aquest llibre ha sigut també en col·laboració del petit editor, en lo que és la coberta de Román Sánchez, i no sé, ara me preguntes més coses. Moltes sinergies, moltes sí, efectivament, sinergies. Efectivament, efectivament. 1936, aquella cavalcada, quan València va ser capital de la República, que ara sí, celebrem l'aniversari sí, enguany, però en el 2016 hi ha alguna resposta d'uns intolerants que no pensaven que interpretaren tan mal. Bueno, la intolerància sí, sempre interpreta mal, sí, no, Tonecho? Sí, sí, sí. La intolerància i la manipulació que va haver en la primera, però va ser forta, però se va focalitzar sempre més en les persones que en el que era l'acte en si. Manipulant una suposada oposició, una suposada agressió a la festa dels Reis, de Reis d'Orient, se va atacar. Mai estava en aquesta. No, en absolut. No tenia res a veure. En absolut. Hi havia una coincidència en el temps que donava peu a aquesta manipulació, que s'ha desfet enguany. De fet, enguany han intentat iniciar altra volta els mateixos atacs, però no van tindre la més mínima resposta. Però sí que va haver intent. Però clar, és que deia, són desqualificacions de curta durada, no tenen recorregut, de curt recorregut. Entonces, bàsicament el que sí que es tractava era de, i pot ser això el que més molestara, de recuperar memòria, de transmetre valors, que estaven, hi ha interessos en ocultar-los, en ocultar aquesta memòria, en ocultar aquesta història, en ocultar el que es va fer durant tot el temps de la República, dels avanços que va haver, i volen amagar-lo. Nosaltres el que volem és justament això, tornar-los a primer pla, recuperar ixe missatge, recuperar ixos conceptes i transmetre-ho als més menuts, començant pels més menuts, que són els que han de mantindre-ho en el futur. Cristina, perquè la setmana de la infància, de la infantesa, i la cavalcada i les magues han vingut per a quedar-se. Efectivament, sí. I pot ser que també que totes les crítiques que vam tindre en la primera ha reforçat per a sortir en una segona en més gent, eh?
en més grups, en més associacions que han volgut col·laborar en la idea. Si és que la idea és molt fàcil, no és tan complicada. Nosaltres sortim al carrer, primer perquè tenim dret a sortir, i segon perquè volem un complement del segle XXI, no del segle XXI realment, a lo que és la festa al voltant del Nadal. Nosaltres li llevem aquesta connotació religiosa perquè també la societat està oberta no tan sols a la religió catòlica, sinó bueno, a altres religions, inclús a gent que no té cap creència, no? I per tant és una continuïtat que com a mínim el pròxim any continuarem. La idea de que és necessari canviar des de les bases la idea d'un Nadal al voltant de la religió. Nosaltres parlem del solstici d'hivern, parlem, com molt bé ha dit Nacho Pardiñas, de el que són els valors de la República, el respecte, la solidaritat i també la igualtat, la llibertat, la sororitat, perquè estem també en el vocabulari sí. del segle XXI. I pot ser que el més important, el saber també aprofitar aquests moments en família, per què no, per a gaudir de famílies que no és la família tradicional, sinó la família d'ara, la família de la nostra societat, no? I per tant, totes les crítiques que tinguerem, nosaltres l'hem donat la volta i l'hem fet constructiu. I, bueno, i hem fet un llibre. I hem fet un llibre, i com tu molt bé has dit a l'inici, en moltes sinergies, perquè des de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que en seguida va organitzar que 6 grans poetes del nostre País Valencià tingueren el plaer també per a ells, perquè és gent que creu en el projecte, no? I músics també, donar també la possibilitat de fer noves creacions musicals, no? De la nostra gent. Per tant, jo crec que és un llibre que ha conjuntat a molta gent que volia també un canvi, estava desitjant que algú diguera anem a intentar esto, anem a fer aquesta tradició que per culpa del final de la guerra no va poder continuar, anem nosaltres a agafar el guant, no? I continuar. I a més un llibre que té una vessant pedagògica. Efectivament. Sí, tenim cançonet, tenim les partitures, tenim totes les indicacions que se poden treballar tant a l'àmbit de la família, a l'àmbit de la casa, de la llar, com a l'àmbit de l'escola, no, tot això? Sí, perfectament. L'ideal seria que d'ací uns anys les xiques pogueren cantar-les, aprendre-les i cantar-les ells. Com dia Cristina, sí, en el llibre estan les 7 cançons, 7 poemes musicats que se van fer per a la cavalcada del 37 i s'han fet 7 poemes més, 7 poetes que han fet cada un el seu poema i 6 músics que han musicat. Anem a dir Nadales laiques. Nadales laiques. Nadales laiques. És la idea. Música i versos. La setmana de la infància, 1936-2016, publicat per la Societat Coral de Micalet en la col·laboració del petit editor Cristina Escrivà, Tonatge Pardiñas. És un plaer de portar la memòria, portar la música, portar els versos i la llibertat, la igualtat, la fraternitat i tots aquests valors. I la sororitat, no oblidem, així a la Fira del Llibre de València. Molt d'èxit i ja queda en la memòria. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ara ho he de fer en 45 segons.